veure, què s'ha de fer per fer d'instinistador de gossos? El que hem de fer és parlar molt amb el gos, amb el cos. Teia! Has de convidar la gossa que vingui. Teia, vine, que et convido una birra. T'he convidat. I a la birra després, eh? Ja pots seure. Ah, no, ja estàs assentada. Amb la mà dreta, el que fas és barrar el pas, el geu, igual. I el posa endavant, i el gos el que fa al veure, se sotmet. Jau, vine, el convido, dreta i esquerra. Perfecte. Doncs seré la vostra nova instructora avui d'ensinistrament. Mira-me, mira-me quan parlo. És una mica mal educat, aquest gos, eh? Molt bé, t'estava entrant a les parts íntimes, eh? Tenim una relació molt estreta. Ja veig, ja veig. Jo he de parlar en francès, amb ell. Vale, com es diu? París. Estem aquí. Yes. En posició de surfeig, perquè el gos vingui i jagui al terra. Sí, no. Vale, molt bé. Vale, anem a fer entrenaments personals. Mira, jo necessito recollir les cabres, quan vaig a pasturar. No ens entenem. Ell parla francès, jo català i... Aló, paje, bien ici. Touche-me la moi. Touche-me la touche. Tu sais que ce garçon, c'est ton propriétaire. D'accord? Això ho ha d'aprendre, paje, perquè això és important per anar per la vida. M'estira molt de la corretja i la mossega. Sí, sí que estira molt, eh, de la corretja. Ai, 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 ai. Has d'apartar-te d'aquest gos. Amb el que m'ha costat. Tumba't, tumba't, obrin. Vale? Obrin? Obrin, així, molt bé, perfecte. Zacarías, saltem, saltem, Zacarías. Saltem. Vinga, molt bé, així, tots amunt. Saltem, saltem. Molt bé. Això és important per si ha de saltar dins del tancat, eh? Ah! Oh! Aquesta raça, que són els Bock Terrier, no? No, Border Collie. Això, Border Collies. És el Coli? Coli. Ah, Coli. No, Coli. OK. Venia a veure't perquè m'ajudis, perquè la que la deixo anar no em fa cas. Para. Què està passant aquí? Puixa. Corre, agafem-lo, agafem-lo. Neix, para-te. Per l'altre cantó, Anna. Corre, Anna, corre, que ja tenim. Vull que em porti les ovelles, que me les volti, que les faci passar per la porta, que em vagi a buscar el diari, que jo em pugui estar a casa, m'entens? Escai. Gira una mica el cap, eh? Gira una mica el cap cap a mi. No, no, el gos, dic, que em mira a mi. Stand down. Stand down. Stand down. Molt bé, home, això es mereix una recompensa, eh? Té, Sky. Ah, sí, home, per mi. T'he trobat més lloc. Vagin sortint, sisplau. Esteu molt juntetes, eh? Hauríem de fer dos grups, eh? L'equip de les del cap negre i l'equip de les del cap rosat. A l'esquerra. Molt bé. Ui, com em escoixo. I tanquem, no? Que tanquem. No se'ns escapi. Vinga, tanquem. Vinga. Això és un... No, Zac, no, que no corri tant. Que no corri tant, en Zac, home, que estic totes espantades. No, no, que venen cap a mi. No. Que em farà un infart, al final. No, no, què fa? Esteve, atura't. No, no puc, però com ho he de fer? Atura't! Para! En anglès, en anglès! Es calla! Stop! Arnau, tens a punt el gos, ja? Sí, crec que sí, mira, està atent, mira com mira. Ara sí, està molt atent, eh, veig? He pensat que perquè te pogués submergir una mica més en el tema et podríem penjar això perquè tu estigués una ovella més i el gos et vegi tu com un rival. Vinga, Arnau, tu corre amb les ovelles, eh? Tu sempre amb les ovelles. Ui, cuidado! Mare de Déu. Ara anem a veure el bar. Repassem la jugada. Tu sempre amb les ovelles. Ui, cuidado! Targeta groga. T'has tirat. Pagui, estàs desqualificats. Si mai el gos no te serveix, flautista de Hamelin. Però, Esther, no donis voltes, que si no, no venen cap aquí. A veure, això és de correlem. Molt bé, cada cop estem més a prop de la tanca. Tindrem el meu cercle. Què feu? Bé, se m'ha anat una mica de les mans. Una mica? A veure, tenim un problema, que és que les ovelles no han acabat entrant. Aquesta gent han de portar ramat.
i el gos els ha d'ajudar a treballar. A veure, veiem, mirem tot com tenca les ovelles aquí, l'Armand. Doncs això és el que hauríem de fer, eh? Mira que fàcil.